Cap a on va la humanitat? En un món en constant canvi busquem respostes sobre la llibertat, la saviesa i la felicitat. Dialoguem per explorar els camins que definiran el nostre futur. Per això et convidem al simposi interdisciplinar que tindrà lloc els dies 22 i 23 de març d'enguany a la seu de la Fundació Mentalitat Nova a Puigcerdà. Cerquem entre tots un món millor. Reserva la teva plaça a la web de la Fundació mentalitatnova.org. També hi haurà la participació d'alguns artistes com l'Anna Soler Gibert Jimeno, ballarina de dansa contemporània, Olga Guerrero Miracle, soprano, i solista d'òpera que ve acompanyada del destacat pianista Jordi Tomàs Muñoz, que conclouran el simposi amb un concert obert que es farà al Museu Cerdà el diumenge a les 12:30 del migdia. Els ponents del simposi són Marta Robles Arboix, David Jou i Miravent, Carme Bo Fernández de Castro, María Merced Guillén Garcés, Juan López de San Román, Lourdes Campi Sirvent. El futur no s'espera, es construeix. T'hi esperem.